Ni manicures, ni depilació, ni tatuatges durant els pròxims 15 dies a Catalunya. Les noves mesures per prevenir una segona onada de la pandèmia al nostre territori obliguen a tancar fins a finals d'octubre tots els serveis on els treballadors mantinguin contacte amb els clients. Queden exemptes, però, les perruqueries. El sector de l'estètica considera aquestes mesures exagerades i discriminatòries, ja que asseguren que els seus serveis sempre han respectat mesures d'higiene, fins i tot abans de la pandèmia. Però sé que els protocols d'higiene que tenen es compleixen 100%, el 99% de les estètiques. Mascaretes, la higiene, inclús ficant els poucs aquests perquè la gent entri, ho tenen tot 100% controlat. Som un espai segur, hem seguit tots els protocols, vull dir, ja érem un sector que d'abans ja utilitzàvem mascaretes, guants, gel desinfectant, esterilitzar i desinfectar els estris, és algo que hem fet sempre. I clar, ara quan ens van arribar els nous protocols, sí que vam veure que moltes coses ja les fèiem. Ens trobem molt injust que nosaltres, que hem seguit els protocols i que no hi ha coneixement que hi hagi brots en el sector de l'estètica, que ens hagi tocat a nosaltres. Els centres de bellesa no han estat els únics afectats, sinó que els estudis de tatuatges també s'han vist obligats a tancar davant les noves mesures. A més, el sector reclama ajudes per pal·liar les pèrdues, ja que fins ara no han rebut cap notificació i es senten abandonats. Que ens tenen una mica oblidats, estem sense cap tipus d'ajuda, sense ningú aquí preguntant, ni a l'Ajuntament, inclús el mateix Ajuntament no sap què dir, i ho trobo molt injust que ens facin tancar d'un dia per l'altre sense cap tipus d'avís previ, amb moltes cites per davant, i bueno, penso que tot el gremi d'aquí d'arreu, sobretot Tarragona, pensa el mateix. Tot i que està previst que les mesures només es mantinguin vigents durant 15 dies, els sectors temen que la Generalitat prolongui aquest període, ja que prop d'un 30% dels negocis afectats de la província de Tarragona podrien veure's obligats a baixar la persiana per sempre.